Hola, què tal? Molt bona vesprada. Sí, estem en l'hotel RH Baidén, en l'espa de la platja de Gandia. Des de Magazine a Telesafor. Recorden que, a banda d'acompanyar-nos cada dia en les diferents edicions, també tenen cadascun dels programes a la seva disposició en la web telesafor.com. Ahí poden recuperar o tornar a veure tots els programes que ho desitgen. Avui ens anem de nou a la ciutat de Gandia, en concret a la seu, a la central de Creu Roja Gandia. De Creu Roja coneixem el seu treball, però tal vegada en la següent visita a aquestes oficines ens anem a sorprendre dels diferents programes, dels diferents línies de treball que m'emprèn, que desenvolupa Creu Roja Gandia. Hem aprofitat que han organitzat unes jornades de portes obertes adreçades per a la ciutadania en general, per als socis voluntaris de Creu Roja, per a conèixer, per a xafar cadascun dels espais de treball d'aquesta central de Creu Roja Gandia. Ahir hem anat per a parlar amb responsables, amb voluntaris i també amb el personal que està dedicat a la formació, per exemple, perquè cada vegada són més les persones migrants que provenen d'altres països per diferents motius i necessiten conèixer, per exemple, algo fonamental per a integrar-se, com és la nostra llengua, l'idioma. Així és que els proposem que es preparen per a visitar la central de Creu Roja Gandia per a conèixer els seus diferents treballs per a ajudar aquelles persones que ho necessiten. Comencem la visita. Ja estem ací, en la seu de Creu Roja, en la ciutat de Gandia. Anem a parlar, dins es esperen, responsables, entre ells el seu president, Toni Martí, i també volem conèixer algun perfil de voluntariat tan important, fonamental, per a les diferents línies de treball de Creu Roja Gandia. I també volem conèixer quines són les instal·lacions. Així és que ens acompanyen. Ja estem a l'interior de la seu de Creu Roja Gandia i la primera parada que fem, evidentment, és així en el despatx de la presidència, el president Toni Martí. Toni, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, president, després de la marxa de Juan Carlos Moragues a la política, però no el pilla de nou allò de la presidència, ja portes dues legislatures, entre cometes, per dir-ho d'alguna manera, i encantat, suposo, Toni, de retornar a la presidència de Creu Roja Gandia, que forma part ja de la teva vida, de la teva família. Sí, per suport, jo porto 30 anys en la casa, són molt de temps i porto dues legislatures ja com a president de la institució. Creu Roja Gandia present en la ciutat local des de fa més de 100 anys. És a dir, jo crec que no faria falta ja explicar de la necessitat de Creu Roja Gandia, perquè són moltes les línies de treball, els serveis, atencions que presteu en diferents escenaris, sempre allà on se vos necessita, no? Sí, per suport. Estem presents així des de 1900 i alguna cosa, a principis de 1900, que queden constància de fotografies davant de casa de la marquesa, en les falleres i tot fent la constació del dia de la bandereta. És la constància que tenim i hauria de posar una miqueta més en la història i veure d'on és. La tasca, des de luego, és molt important i ha canviat moltíssim, ja no sols en els 200 anys, evidentment, sinó des que vaig entrar jo fins ara, de ser una entitat que bàsicament l'únic que feia era socorros, era tindre ambulàncies i tindre hospitals, a ser una entitat que estem treballant bàsicament en la vessant social i sobretot ja en la cooperació internacional amb altres països que estan més necessitats que nosaltres. Anem a conèixer alguns dels espais d'aquests àmbits de treball de Creu Roja Gandia. Parlarem amb intervenció social. Són diferents els perfils que hi ha en esta Creu Roja Gandia, diferents els perfils professionals
sumant-se també el voluntariat, que és un equip que és necessària, aquesta combinació. Sí, és totalment necessari. El personal laboral, diguem, està per complementar el treball i per a que el voluntariat pugui fer la seva tasca. El voluntariat, degut als seus horaris i tot això, no pot tenir una permanència d'obertura d'horaris dins de l'assemblea. I ells són els que complementen i ajuden a que els voluntaris puguin desenvolupar la seva taxa. Jo no sé, Toni, si podem, de manera millor, enumerar un poc les diferents línies de treball, d'atenció que presteu en Creu Roja Gandia. Se vos coneix molt per aquestes situacions d'emergències, no? Situacions extremes, però hi ha moltes més atencions. Pues sí, dins d'intervenció social, vos ho contarà després Eva, ha estat de tota la tasca a persones a persones necessitades. Dins també tindríem l'atenció al personal que ve refugiat, que molt bé enviat per al Ministeri que ha demanat asil ací en Espanya i el Ministeri mos assigna. Això seria dins de la tasca d'intervenció social. Després tenim una tasca, una altra línia molt important, que és la de formació, on donem molt de cursets en primers auxilis, en socorrisme aquàtic, i dintre de la formació estaria també les classes que donem d'espanyol, de castellà i de valencià. Després d'una altra línia seria també aquesta línia de socorros, que és la que més coneix, que és la que més coneix la gent, com el treball que fem el treball que estem fent de vigilància en la platja, o el treball que fem en tots els actes preventius que ens veuen en Gandia, en qualsevol acte multitudinari, on l'Ajuntament pues, requereix d'una ambulància i d'un personal sanitari que estigui a la mira del que puga estar passant per ahir. I després n'hi ha un altre grup de gent que seria Creu Roja Joventut, que són els xicots més joves, entre 16 i 20 i tants anys aproximadament, que el que es dediquen principalment és a fer campanyes de sensibilització, especialment entre la gent jove, com són el punt violeta, les campanyes que fan de la dona, o campanyes de medi ambient també estem fent d'ahir. Així serien més o menys les línies principals. I després l'altra línia que tenim, que és més que res sobretot de sensibilització, és la de cooperació internacional. És la portar diners, recursos, el que sigui, a altres catàstrofes, com estem veient que està fent recentment, com ha estat doncs, des del volcán de la Palma, el terratrèmol de Síria, de Turquia i tot això que està passant. Tu ahí també tens experiències personals en aquestes atencions internacionals que has acudit a diversos llocs on s'ha necessitat. Sí, jo soc membre de les unitats internacionals de Creu Roja, de les ERUs, i davant de qualsevol catàstrofe d'aquest tipus ens activen i en els equips que pertanyo, i sempre que allí no ha sigut el cas de Turquia ni el cas de Síria, Síria per el problema que té per estar en... conforme està el conflicte bèl·lic que té, i Turquia pues, perquè té una mitja lluna roja molt potent i tenen treballant pues, 2 o 3 mil voluntaris en tota la zona de la catàstrofe, i no necessitat de més personal, sí que necessita de més material, que sí que els hem enviat des de la Comunitat Valenciana. Nomenant aquestes línies de treball, i ja anem a passar a un altre espai, però abans d'acabar amb tu, Toni, en aquesta enumeració que has fet d'atencions, es demostra que Creu Roja Gandia s'adapta a les necessitats socials, com pugui ser aquesta atenció a refugiats polítics que es creen davant noves situacions de conflictes, i per això vosaltres assumiu, obriu aquesta nova línia adaptant-vos a la nova realitat que hi ha, realitat internacional que obliga a Creu Roja Gandia a adaptar-se i a ampliar el seu treball. Estem treballant en tota la gent que més es necessita en cada moment, des d'aquesta gent ahir a aquesta gent que està vivint per el carrer, que estem facilitant molts mantes, abrigui i tot això, com ajudes econòmiques, que en fi, que us anem comptant vostres treball social que estem donant a tota la gent. Pues anem a continuar la visita. Per cert, important la jornada de portes obertes que ho fem per a provar-vos, que la gent vos conega, no? Sí, per supost, perquè tota la tasca que desenvolupem un dia o és així dins de la Creu Roja, que no mos veu, o la que anem per fora ja no anem tan vistosos com la que es fa de socorros. Tota la tasca està social, no es fa visiment, la gent no va uniformar per tal de no estigmatitzar a les persones que estem ajudant. Pues anem a continuar endinsant-nos en Creu Roja Gandia. Així és que seguim nosaltres en esta seu de Creu Roja Gandia. Bueno, ja veuen, estic molt ben acompanyat. Continuem investigant un poc, no?, sobre les diferents línies, àmbits de treball de Creu Roja Gandia. La formació,
per a les persones immigrants és una de les, és un dels pilars fonamentals de Creu Roja Gandia. Per això m'acompanyen les persones que s'encarreguen, no?, d'aquesta línia formativa. Jo crec que podem fer un context històric amb la persona que tinc al meu costat, Salvador Fuster. Salvador, molt bona vesprada. Bona vesprada a tots, a totes. Bueno, en parlarem un poc d'aquests inicis, més, vora 20 anys relacionat amb la formació, no?, en Creu Roja. Sí, més o menys, sí. Sí. Ara farem un poc la vista enrere i també l'actualitat, per suposat, també, encara que fa 15 anys que està també relacionat amb Creu Roja Gandia a través de la seva línia formativa. Joan Cloquet, Joan, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Comencem per l'actualitat, abans de tornar enrere. Jo crec que l'actualitat, Joan, la tens tu. Parlem de classes de castellà, el curs ja en marxa, crec, per a persones immigrants, veritat? Sí, efectivament, hem iniciat el curs com abans de la pandèmia. És ja un curs, diria que normalitzat, i que van començar, pues, com tenien costum, a partir del 4 d'octubre, i el primer trimestre s'ha desenvolupat fins al 22 de desembre. I continuem. En principi, el curs el van començar 6 professors, i que m'agradaria anomenar-los. Sí. Cecília, Emi, Imma, Jacobo, Miguel i Manuel, no en deixa ningú. En una aula cedida per l'Ajuntament, perquè les aules que tenim actualment així en Creu Roja no reunien les condicions Covid, i des de que ens han autoritzat de nou a fer les classes en normalitat, l'Ajuntament es va cedir una aula en el carrer Dosal, on està la Universitat de Literària, i reunís unes condicions òptimes en quant a mitjans d'audiovisuals, en quant a salubritat, i estem contentíssims d'estar allí, i els alumnes també així ho tenen. Parlem un poc del grup, com s'organitza, no?, el grup de classes de castellà per a immigrants. Normalment tenim tres torns, és a dir, tenim tres torns i dos dies a la setmana, és a dir, de 9:30 a 11 en l'aula hi ha un grup, després per la vesprada de 5 a 6:30 un altre grup, inclús dilluns, dimecres, és a dir, el torn, de manera que tenim classes de dilluns a divendres, i atenem en el primer, el puc comentar, diguem, el primer trimestre. El primer trimestre hem atès regularment 36 alumnes. Cal dir-te que se n'apunten més, però al llarg del trimestre, per raons laborals, per mobilitat, per moltíssimes raons, les persones desapareixen del sistema i en certa manera, pues, les classes es queden reduïdes. Però, no obstant i tot això, en el primer trimestre hem tingut, ja el dic, sobre 36 alumnes 36. Que venien en regularitat. Tots no han vingut tots els dies, però en regularitat. Això que fa al primer trimestre. El segon trimestre van començar, com sempre, després de Nadal, després de Reis, perdó, i aleshores tenim la mateixa dinàmica, el mateix horari, pel matí i per la vesprada, amb els 6 professors, i amb una mitjana regular d'assistència d'uns 43 alumnes. Bueno, i el tercer trimestre, que és vora el mes de maig, no?, quan arrenca. Sí, el tercer trimestre és sobre el 2 de maig, el 30, és a dir, anem en combinació o al ritme del curs escolar, sí, perquè en certa manera, pues, és la manera en què treballem. El ritme. Salvador, més de vora 20 anys, no?, relacionat amb Creu Roja, sí. Clar, fem un poc, no sé, una reflexió, una valoració en general, no?, resumida, podríem dir, de l'evolució de les classes de castellà per a immigrants, perquè suposa que
sobretot en quant a perfils, ja hi voldria que entre els dos, no?, aportar-ho, perquè els perfils en quant a nacionalitats, per exemple, no tindrà res a veure aquests inicis, com ha evolucionat fins a l'actual. Pues, prou diferent. I, com ha dit Joan, hi ha hagut un canvi degut segurament a la Covid, ens va orientar a fer un canvi d'orientació, perquè un dels principis que nosaltres hem utilitzat sempre a fer és contestar o respondre a les necessitats. I per això necessita fer història. I fer història comencem en els inicis. Hi ha un grup de professors que són fonamentalment del Col·legi Cervantes, que està en front, un grup de professors entre els quals està una persona que no vull nombrar-la perquè és una persona molt, molt competent i és una persona molt preocupada per els alumnes immigrants, que coneixent la situació dels alumnes que té en classe, se'n venen a Creu Roja plantejant-li a la direcció de Creu Roja si poden utilitzar les aules i tenen... Entonces, Creu Roja posa unes pissarres perquè puguen donar classe. És un grup de professors, esta Carmina és la impulsora, la persona que està preocupada en uns professors més, i entonces munten les primeres classes, molt diverses. Fonamentalment el grup de persones que venen a Creu Roja fent una miqueta història, però molt general. Sí. Eren, en el primer grup són fonamentalment esto d'Europa de l'Est, persones amb més formació, tenen molta preocupació, i entre Carmina i altres professors pues, tenen classes en aquests alumnes. I se dediquen, fan fonamentalment horari de vesprades, sí, perquè les persones treballen i per l'esprà poden vindre a classe. Este grup de persones se va ampliant en persones que venen fonamentalment de l'est, i després poquet a poquet va canviar per l'ASPRA, utilitzem també alumnes que són de formació diferent, que normalment no saben llegir, no tenen molta cultura i són més difícils. També se va a un grup de professors, no vaig anomenar-los perquè són moltíssims, un grup de professors van continuant en la missió esta de... I entonces tenen com a missió és formar-los en lectura, en escritura i en conceptes bàsics del castellà o del valencià, d'acord? Vale. Valencià formalment són poquets perquè hispanoamericans encara no és un grup d'alumnes necessari com per a crear un grup. Això va evolucionant i ens trobem ja fa 5 o 10 anys i donant classes en Sant Rafael. Sant Rafael pràcticament era un piso ampliat, sí, sí. I donaven classes molt apretats i tal, però tenien que canviar perquè no cabíem allí. A part d'això, també molestaven els que vivien en aquest pis. Entonces, vinguem així al carrer Magistrat Català, i va canviar i van augmentar el grup de professors moltíssim. Érem un equip que eren alrededor de 20-25 persones. Els alumnes són moltíssims més. Hi ha moments en què arribem a tindre escrit 400 persones. Sí. I la distribució és diferent. Donen classes pel matí i donen classes per la fra hasta per la nit. Tenim un grup per la nit que normalment són els treballadors que són albanyils o collidors de taronja, i venen per la nit molt tard, de 6 a quasi 6, de 7 i mitja a 9. Ho poseu fàcil. Es queden sense temps perquè s'esperen en intervenció social. A part del grup d'iniciació, hi ha moltes persones que som, com us he dit antes, sobre 25 persones, i el canvi arriba a la següent forma. És el cas com antes del grup està actual, és també ens donem compte de que venen les persones, venen a classe, i aquestes persones són dones. I les dones tenen una necessitat molt, molt específica, i és que no saben llegir
que no han anat mai a classe i que aleshores nosaltres tenim també que canviar el nostre objectiu de l'examen. I tenim pel matí un grup exacte que venien tots els matins des de les 9:30, que deixen els xiquets en la classe i venen així a dependre. I tenim dos o tres professores que es dediquen soles a alfabetitzar. Alfabetitzar significa ensenyar-les a llegir a I o U, les confusions de vocals que tenen ells. Les normes bàsiques. No han escrit mai i és una activitat molt interessant perquè entre ells se reúnen, parlen i tal, i venen així i se senten i poden anar a parlar amb les professores sobre la noteta que han rebut, necessiten a una reunió. Estan completament integrades. Hem d'anar a integració social. Per a completar, nacionalitat així, al principi ha comentat països de provenients de països de l'est. Poden completar altres nacionalitats en l'actualitat? Sí, en l'actualitat, a part dels països de l'est que has anomenat d'Ucrània, de Bulgària, algun polac, és a dir, de la crisi esta que tenim ara entre la guerra i, diguem, el tema d'ara, no? I encara també venen pues, persones magrebís del nord d'Àfrica pues, que tenen necessitats i que en cert moment el que diu és Salva, no estem en eixa quantitat de persones que deixaven els xiquets, sobretot dones, que deixaven els xiquets en el col·le i aprofitant a les 9:30 un horari especial per a elles per a que pogueren vindre a formar-se. S'adapteu a les necessitats socials de la realitat. Sí. Anem a seguir. Perdona, t'interrompis. Altres nacionalitats són fonamentalment magrebís, n'hi ha moltíssims, sobretot fonamentalment dones, i també tenim molt de Senegal. O sigui que canvia un poc, si voleu, Creu Roja canvia de color. Sí. Ara, en aquest moment, estem en el color, si voleu, en el club europeu, en la necessitat de la guerra. Tot depèn on marca el context internacional de cada país. Salvador, Joan, moltíssimes gràcies. Anem amb els companys d'intervenció social perquè seguim en esta seu de Creu Roja Gandia. I ja estem en l'última parada de la visita que estem fent a la seu de Creu Roja Gandia, així en magistrat català, aprofitant esta jornada de portes obertes. Intervenció social. Volem conèixer quina és la dinàmica de treball i, sobretot, quina és l'atenció al servei que es presta en intervenció social. D'això sabem molt les persones que m'acompanyen i a mi, i es tanquem este programa dedicat a Creu Roja Gandia. Ella és treballadora social i responsable del programa d'intervenció social. Eva Tarrasó, Eva, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Voluntària d'este programa, està a la meva dreta, María José García. María José, molt bones tardes. Hola, bones tardes. I tancarem també amb el director de Creu Roja Gandia, Blai Juan Blai, molt bona vesprada. Bona vesprada. Comencem amb tu, com a responsable, per a bé i per a mal, del programa d'intervenció social. Comentem en què consisteix este programa, que crec que s'instaura així en Creu Roja Gandia, vora 30 anys, tu portes 20 ja així en Creu Roja, intervenció social, de què parlem? Pues parlem de totes aquestes accions que desenvolupem per tal de contindre i de donar suport a les famílies que estan en un moment determinat en una situació de vulnerabilitat, siga temporal, siga a llarg termini, tenim diferents situacions. Sí que és veritat que des de fa 30 anys cap ací ha canviat molt el que és l'acció que Creu Roja ha desenvolupat dintre del departament. El que puc dir-te és que sempre n'hi ha hi ha hagut una dinàmica que ha destacat, que és la capacitat que tenim d'adaptar-nos a les situacions que el context, que l'entorn se'ns planteja, i a poc podem donar resposta a les necessitats que són més vulnerables, perquè al fi i al cap tenim l'administració pública, en aquest cas l'Ajuntament de Gandia, en el seu departament, que són els principals responsables, i Creu Roja és l'entitat auxiliadora dels poders públics, sí. I que tenim que donar suport a situacions immediates, d'algunes situacions vulnerables, en una resposta immediata el més aviat possible. De 20 anys, no? Com a responsable ja del programa des de fa 20 anys?
no responsable perquè era jo soles en aquell moment, val? Soles existia la meva figura, però sí que a poc a poc pues, hem desenvolupat un equip tant de voluntariat, que és molt important per la institució, és una institució de voluntaris, i un equip de personal tècnic ha donat lloc a que, pues, que vaig a creixent i que siga necessari pues, coordinar i desenvolupar pues, una acció conjunta i coordinada i en un sentit. José, desde hace un año me comentabas más o menos voluntaria de Cruz Roja Gandía. Sí, sí, aproximadamente va a ser el año, sí. ¿Y ese año desde el principio en el programa de intervención social? Bueno, estuve un mes o quizá dos en el programa de voluntariado, ajá, que era también muy atractivo y bueno, me gustaba la labor de captar y de intentar animar a otros voluntarios y tal. Pero después vino lo de la crisis de Ucrania, el aluvión de mucho trabajo en ese tema y entonces me pareció que igual hacía más labor en ese momento en intervención social. Claro, has nombrado toda la invasión de Ucrania por parte de Rusia. Eso trajo que a muchas personas de aquella nacionalidad aquí, a la comarca de la Safor, acuden a Cruz Roja. Eso nos da a entender que en cuanto al perfil, en cuanto al perfil de personas que ateneu intervención social, ¿hay una presencia importante de personas de Ucrania? Bueno, en lo que a mí respecta me centré en ese perfil, pero no quiere decir que sea el único ni exclusivo que va. Es decir, si tú cuando te adentras en la organización, lo primero que ves es que parece increíble que se pueda abarcar lo que se abarca. Y desde intervención social, pues bueno, es que ves tal cantidad de perfiles, de situaciones, que se te hace increíble eso, que el personal pueda realmente desarrollarlo. Pero vamos, yo me centré exclusivamente en el tema de Ucrania porque Eva, que es la que me indica pues dónde tienen más urgencia de ayuda, y fue el que me centré yo. Sí, pero en este aspecto el colectivo de Ucrania es un proyecto. Ara mateix a Creu Roja té dos llamamientos importantes, que es Cruz Roja Reacciona y Crisis Ucrania, que es lo que ha comentado María José. Sí. Pero está un llamamiento muy importante que se va a posar en marcha después de la postpandemia, después de toda esta situación, porque encara seguimos arrastrando las consecuencias de la pandemia. L'altre dia em diuen, bueno, heu notat un augment de població. Nosaltres és que des d'abans de la pandèmia i després en la postpandèmia el ritme d'atencions ja havia votat la mitja que fem habitualment, que estem parlant del voltant d'una atenció d'unes 60 famílies noves que no coneixem al mes. Entonces, en una acumulació que nosaltres no tenim una persona en un moment determinat, sí que podem donar una resposta immediata, però la nostra actuació tal volta requereix d'una actuació de diversos mesos o setmanes. En aquest sentit, vull dir, aclarir que el llamament de Cruz Roja Reacciona atén a qualsevol situació, qualsevol nacionalitat i qualsevol persona que s'encontre en situació de vulnerabilitat. En l'objectiu de donar respostes immediates, és a dir, que el procés de donar la resposta siga el més aviat possible, com estava dient abans. Sí que és veritat que n'hi ha altres projectes que van vinculats a les respostes de necessitats bàsiques, que estem parlant de targetes per anar a comprar un supermercat, de panyals per als nanos, la llet per als nadons, medicació, que pareix increïble que avui en dia la gent no se pugui costejar la medicació que té que treure, però és que n'hi ha gent que no se pot costejar. Ara estem parlant del tema de l'energia. Durant aquests dos últims mesos que Roja s'ha centrat en cobrir la compra d'electrodomèstics per a donar calfora a la vivenda, edredons nòrdics, mantes, vull dir, són coses molt bàsiques que hasta que no t'ho trobes en aquesta situació dius, ho veiem tan normalitzat que, bueno, ara Cruz Roja, l'altre dia un senyor en el carrer, no, es que estoy viendo que ha subido de precio la venta de estufas. ¿Por qué estáis comprando estufas? Vull dir que al final la gent no entén, és com un món paral·lel a la realitat que vivim en el dia a dia. La vulnerabilitat social, econòmica, és una realitat que hasta que no estàs dins, bueno, María José está sintiendo con la cabeza, perquè és veritat, una cosa és el que s'imagina uno de portes cap a fora, les platges, la visibilitat dels vehicles, els preventius, però després n'hi ha una altra realitat més profunda i en una particularitat i unes dificultats que donen lloc a fer coses que dius, és que no ho pleguen.
Ara en parlarem perquè m'agradaria tancar un poc esta xerraeta amb allò de, abans diguem que les nacionalitats estaven més marcades en altres nacionalitats en intervenció social, però cada vegada més aquestes necessitats extremes, aquesta vulnerabilitat que comentaves, afecta més a gent d'ací, veïns i veïnes nostres. Parlarem d'això, però clar, Blai, estem parlant de totes les línies, clar, això necessita unes vies de finançament que també treballeu per atendre les coses clares en Creu Roja Gandia. Així és, Dani, Xina és. Evidentment, per a poder portar endavant totes aquestes accions que es porten des de diferents plans i projectes de la institució, fa falta finançament. No, d'alguna manera n'hi ha que treure els diners per a poder pagar totes les ajudes econòmiques i totes les activitats que els voluntaris desenvolupen. No? Dins de la institució tenim diverses vies de finançament. Una de les més importants, per no dir la més important, és les aportacions que fan els nostres socis i sòcies d'una forma voluntària i altruista, que aporten la seva quota mensual, trimestral, semestral o anual, una xicoteta aportació que gràcies a aquesta aportació doncs, podem desenvolupar tot aquest tipus de tasques. Donacions que ens fan també doncs, empreses i col·laboradors, per suport les administracions públiques, les quals conveniem certs projectes necessaris i més enfocats a necessitats directament detectades per l'administració i que nosaltres podem cobrir i donar suport. I després, per suport, les nostres campanyes pròpies de captació de fons, doncs, com el sorteig de l'or, loteries, altres actes i events. I bàsicament sempre ens centrem en això. No? Però jo vos dic que és superimportant també que la gent es consciència que sí, la Creu Roja és molt gran, però per a poder arribar a tot allò on volem arribar és fonamental disposar d'aixòs recursos econòmics, no? Que moltes voltes costen de captar i també costa molt de sensibilitzar a la gent que realment aixòs diners fan falta per a destinar-los a ajudar a la gent que realment ho necessita. I el dia des d'ací m'agradaria fer un cridament a això, a tota la societat i els veïns de Gandia i alrededors que s'animen i que si tenen un ratet pues que passen a visitar-nos, a informar-se, a veure'ns, a veure què és el que fem i per què no, si poden, que facin aquestes xicotetes aportacions a la institució, no? Que ens venen molt, molt bé. Estem un magistrat català, el número sí que no el conec. 48. Número 48, magistrat català, que vinguin, i això, que vos visiten, que parlen amb vosaltres, que palpen la seu de Creu Roja Gandia i que facin seu a la entitat. Ja per a tancar, voldria sobretot, Maria José, Eva, allò de les nacionalitats, no? Jo no sé si podríem marcar un perfil o ja no està tan definit? No està tan definit perquè l'administració pública sí que és veritat que ha fet un gran esforç en implementar l'ingrés mínim que tenen que tindre totes les persones per a cobrir les necessitats bàsiques que tinc una família. És veritat que mai, a vegades mai no és suficient perquè tenim nuclis familiars amb moltes dificultats. Entonces, sí que és veritat que s'ha fet un esforç important per a que les persones puguen tindre aquesta cobertura bàsica, però Creu Roja sobretot dedica els seus esforços a aquelles persones que queden excloses d'aquest mínim reconegut i garantit. Tenim situacions de persones d'autòctones que tal volta tenen una situació que no compleixen els requisits per lo que sigui, per la seva història de vida. Entonces, avui en dia el que podem parlar de perfil és el perfil típic, igual que de serveis socials. Estem parlant de dona, de mitjana edat, n'hi ha, sobretot ara mateix estarem a lo millor parlant d'un 30% de nacionalitat autòctona i un 40% de nacionalitat d'altres nacionalitats, però sobretot el perfil de la persona que ve a fer la primera demanda és la dona de mitjana edat. Encàrregues familiars, però és la dona. Bueno, treballo per a cobrir les necessitats de moltes persones que estan vivint situacions extremes que, clar, se'ns fan realitats molt llunyanes, però formen part del nostre voltant més pròxim. Ja hi està Creu Roja Gandia, carrer Magistrat Català número 48, ací en Gandia. Ja s'obren les portes, tot l'equip de professionals voluntaris, socis de Creu Roja Gandia, per a que passen per ací i visiten les instal·lacions i coneguen de prop, parlant amb aquestes persones, de tota la tasca tan important i necessària que es fa ací, que coneguen a quantes persones, la quantitat de persones que ajuden. Moltíssimes gràcies, Maria José, Eva, Blai, per estar amb nosaltres, per obrir-nos les portes d'esta seu de Creu Roja Gandia i fins una pròxima. Gràcies. Gràcies. Posem nosaltres el punt i final, ja més volien conèixer i apropar-los ahir a les seues cases quina és la realitat, el treball que es fa ací a la seu de Creu Roja Gandia per a que pues, tinguin gana, si dubtaven, de passar
i conèixer més a fons Creu Roja Gandia. Gràcies per acompanyar-nos, posem ja el punt i final. Els esperem, si tenen gana, en un altre programa.